Salut mental, educació i Covid. Així es titula el nou número de la revista Gioli, que en breu arribarà a les seues cases. Si per alguna cosa positiva ha servit la Covid, ha sigut per destapar el vel que fins ara cobria la salut mental, una problemàtica que també és ben palpable a les aules. Des de les pàgines de la publicació, STPB posa damunt la taula com l'esgotament del professorat i l'augment dels trastorns mentals entre l'alumnat reclamen l'activació de més mesures i recursos per part de l'administració. En aquest sentit, un dels punts forts és l'entrevista a la presidenta del Comitè de Seguretat i Salut Laboral de la Direcció d'Educació d'Alacant, Àngela Valverde. Els docents estan esgotats perquè és un esforç continuat físic i mental. El professorat ha fet una tasca molt important en contenció de la transmissió del virus, en contenció de la pandèmia, en manteniment de la normalitat, de la nova normalitat en la vida dels xiquets, les xiquetes, dels adolescents. La revista també recull altres temes destacats, com el desplegament de la LOMLOE i l'aprovació de la nova llei d'FP, el desenvolupament de la campanya Reforcem l'educació per part de l'STPB o la commemoració del 100 aniversari del naixement de Joan Fuster.